Des de l'Ajuntament, a principis d'any, vam començar a dur a terme un projecte que és sobre voluntariat de la gent gran del nostre poble. És un projecte a tres, a tres bandes. Es comença aquí a l'Ajuntament, és on s'inicia el procés omplint una sol·licitud. La persona doncs, que està interessada Uh, aquesta persona un cop ha omplert la sol·licitud eh, uh, passa directament a Creu Roja. Creu Roja és el que fa la formació, agafa aquestes persones i fan la formació doncs, per poder ser voluntàries. Han de passar un procés que des de l'Ajuntament, evidentment, eh, uh, eh, uh, no, aquest procés no el podíem fer. Nosaltres aquí el que fem doncs, ha sigut uh, engegar aquest projecte. Creu Roja el que fa és eh, uh, en aquesta gent formar se i a partir d'aquí eh, se deriven els assistents socials. Les assistents socials fan la resta de la feina. El treball que té l'assistent social en aquest, en aquest cas és buscar la persona, la persona gran doncs, que en aquells moments necessita doncs, del voluntariat, d'un doncs, acompanyament que es diu, o sigui, és acompanyament a la gent gran la persona que en aquell moment està sola i que necessita d'aquest servei, doncs l'assistent social es posa en contacte amb aquest voluntari que ha passat per tot aquest procés, com he dit, i es deriva en aquesta família on hi ha aquesta persona doncs, que, que, que utilitzarà aquest servei. Són les tres bandes, com he comentat al principi, que és del de que es forma aquest projecte, i després, a partir d'aquí, aquest voluntari es posa ja en contacte amb la família i comença a fer la seva feina. Què vol dir voluntariat? Ser voluntari no vol dir treballar o estar tot el dia, durant tots els dies de la setmana, exercint una feina. No. Tan sols un dia a la setmana, una hora, ja és importantíssim. En el nostre cas, ens estimem més, tenir més voluntaris i que tinguin poc temps, però que poca dedicació, perquè clar, què passa? Que la persona que és voluntària o ve gent que està jubilada, o que és gent que no treballa, que està a l'atur, o bé gent que té disposició. Doncs aquestes persones el que fan és, un cop, dos a la setmana, això us ho explicarà més bé l'assistent social, perquè és ella la que, la que decideix amb la persona gran i la que té el contacte, doncs a, a, a concretar si un cop a la setmana doncs, a, en té prou, o dos, ja l'he dic, en principi, una hora és benvinguda. Quina feina fa aquest voluntari? Doncs la feina que fa aquest voluntari és fer companyia com he dit eh, al principi, és un acompanyament a la gent gran, doncs pot ser de llegir-li el diari, anar a buscar-li unes receptes, eh, si té limitacions, doncs portar la a passeig amb una cadira de rodes o si és una persona que no s'hi veu, doncs poder llegir allò que ella no, no pot fer. El voluntariat pot ser de, molt, de diverses, fer diverses coses, no és només una crec jo que la feina que està fent el voluntariat és importantíssima, nosaltres estem donant un valor a través de benestar social eh, importantíssim i, i agraeixo a tots els voluntaris que en aquests moments en tenim tres eh, en projectes d'anar augmentant a tots, tota la seva dedicació, la seva estona i l'agraïment que jo des de la meva regidoria de benestar social i des d'aquest ajuntament fem d'una manera doncs, molt grata a totes aquestes persones que, tenen aquesta disposició que duna manera totalment voluntària estan fent una gran feina, que és l'acompanyament a la gent gran. Sí, si hi ha una família doncs que té un pare, un avi i una mare que està sola, en aquest aspecte el que fa és venir aquí es posa en contacte amb assistents socials que tenim aquí en aquest Ajuntament i explica el cas que té de, de la soledat d'aquesta persona doncs, que necessitaria doncs, aquest acompanyament. Els assistents socials doncs, tenen elles una llista on apunten aquestes famílies, que per això és la tercera banda, com he dit que era tres bandes, són ells els que decideixen qui d'aquestes famílies ho necessiten i a partir d'aquí doncs, ja fan servir el voluntari que tenen i posen en contacte les famílies. Bueno, pues, com ja ha comentat la Marisa, la idea va sortir pues, des de l'Ajuntament i nosaltres també, com a les treballadores eh, socials d'aquí de, de l'Ajuntament, miro a càmera, no? Vale, pues, lo que fem és detectar en les persones que venen als serveis socials si alguna persona que desitjaria i seria bo per ella poder gaudir d'una persona voluntària que vingués a doncs Post a fer-li companyia, a ajudar-la a passejar, a conversar, a llegir... Bé, bueno, una mica el que la persona vulgui, sempre respetuoses amb les persones amb les quals anem a domicili, sempre volent, diguéssim, fer suport en les coses que pensem que a la persona li interessa, i bé, bueno, des de l'autonomia i des de, de l'amor cap a l'altre, des, de la, des del suport i el respecte bueno, la, diguéssim, la persona que rep el servei. Sí. Bueno, en principi, pensem que seria un perfil que li convé, per la raó que sigui, poder tenir algú al seu costat, no? Pot ser una persona que visqui sola i li facin companyia, pot ser una persona que estigui visqui en família, però que també pues, eh, les famílies pues, porten molta càrrega a sobre i també pues, pot ser un suport, a vegades és el, Perdó, a vegades és el cuidador a qui realment fem el suport, perquè cuidant a la persona, estan a la persona dependent, doncs la persona que cuida també té una mica d'espai per estar lliure i poder fer coses que normalment no les pot fer si ha d'estar a d'una persona. Bueno, una mica... No hi ha un perfil, no? Perquè si hi ha un perfil, el que estàs és limitant molt a la, a la persona en, un, en una situació molt concreta i també... Se aunque sí que hi ha una situació de dependència, ha de ser gran, depenent, però pot o no viure en companyia. En principi, com és un acte voluntari de la persona que vol de la seva del seu temps vol compartir-ho amb altres persones que pensa que li pot anar bé, no? que també és cert i s'ha de fer molt és bé pensar no? que és un, és un temps de compartir, no? no és un temps que dona el que té respecte a l'altre que no en té, sinó que és una manera de compartir i que totes dues parts pues, és bo per tots. No? Aleshores, com aquestes persones una vegada han desitjat pues, una horeta o de la seva vida poder, a la setmana poder compartir amb una altra persona, pues, diguéssim el que és Creu Roja aquí a través de, dels seus diguéssim, de la, de la formació que fa, pues, doncs, si veiés alguna persona que no té el perfil, també pues, doncs, ja quedaria, diguéssim, ja se miraria per una altra tasca que no fos directament el que és el voluntariat. No? Clar, nosaltres coneixem a la persona que rebrà el servei i tenim també una entrevista amb la persona que ofereix el seu, el seu temps i el que fem és mirar també de que sigui eh, un, dos perfils que sean complementaris, Vull dir que hi ha una, una complementació entre, entre un i un altre, no? I això sí que és una tasca també social de, bueno, de, de, de unir les dues parts, no?